A veure, primer de tot, si algun avantatge ha tingut tot aquest moviment, diguem-ne 15M, indignats, acampats, etc., per mi la més important és que tota la població a fer una reflexió i a intentar saber el que passa. Sobretot que no ens enganyi. Aquesta és la primera de les coses. Que no ens enganyi, però malauradament ens segueixen enganyant. Vol dir que aquesta primera fase encara està descompletada. Que no ens enganyi què vol dir? La crisi actual la va endegar la caiguda de la terra que es diu Lehman Brothers, que amb la seva fallida el dia 15 de setembre de l'any 2007 va desencadenar altres fallides de banques que van obligar els governs a cobrir diners que després no es donaven nosaltres. Aquesta banca va ser pèssimament administrada amb tota mena de negocis que volia haver viscut. Aquesta banca tenia un director espanyol, la banca Lehman Brothers tenia un director espanyol. Es deia Luis de Guindos i acaba de ser nomenat ministre d'Economia per notar una guerra. Aquestes coses les hem d'aprendre, sisplau. Que no ens prenguin el pèl. Que no ens prenguin el pèl. I almenys aquestes acampades serveixen perquè reflexionem sobre aquestes coses. No ens poden prendre el pèl d'aquesta manera. Una altra cosa, ho he desviat de dir abans, però us ho puc dir ara. Espanya ven armes, ho he dit. I a més, ha venut durant molts anys unes armes nefastes, que es diuen mines antipersona. Van quedar prohibides, però al fet de la llei Fidel Campa es van inventar unes altres mines que no estaven textualment prohibides per la llei, encara que cita l'escrit, que es deien bombes de dispersió. Unes bombes que caien, semblaven com un botí de rim, en castellà es diuen bombes de racimo, i deixen petites bombetes de terra que tenen el mateix impacte que una mina antipersona. Però com que la lletra de la llei no ho deia, les van permetre. Hi havia una empresa a Espanya que, malgrat la prohibició inicial de les mines, va fer d'aquestes bombes de racimo un negoci colossal. I tot i que ara també han quedat prohibides, com que se n'havien venut fa molt temps, a la guerra de l'Índia, moltíssimes persones han mort gràcies a aquestes bombes. Aquestes bombes a Espanya les fabrica una empresa de Saragossa que es diu Instal·laza. I un dels seus directius és l'actual ministre de Defensa del govern espanyol. A veure si també sabem exactament com van les coses, perquè no ens prenguin. Primera cosa, sapiguem segons. Segon, evidentment, un cop sabem què passa, aleshores s'hi genera la protesta. Però jo diria que entremig d'aquesta informació i d'aquesta protesta hi ha, com podríem dir, pedagogia política. Que la gent sàpiga que les coses no poden continuar. Que les coses podrien anar diferents. Que hi ha moltes solucions perquè les coses vagin diferents, però que sembla que no hi ha voluntat política de tirar-les endavant. I aleshores, un cop sabem quina informació tenim i quines propostes, i quina pedagogia política ens han fet, aleshores hi ha un moment de la proposta. I aleshores arriba la part que m'imposta contestar, perquè s'havien de dir, ja aquesta proposta no ens porta. De moment ens ha portat a poca cosa. De moment ens ha portat, doncs, no a res extraordinari, a rondar contra la llei CINDE, a rondar contra els desnonaments, a demanar iniciatives legislatives populars perquè el sistema electoral canviï, a demanar coses d'aquest tipus. Està bé, clar que està bé, però hem d'augmentar altres tipus de propostes més generalitzades. De moment, però, jo no diria gens de res. Penso que aquesta pedagogia és lenta, penso que aquestes propostes han d'anar avançant de mica en mica, i a mesura que les tinguem més avançades ja anirem millor. El que sí que jo no voldria mai, és que tot aquest moviment de protesta raonada, d'anàlisi com tal, acabés amb una cosa que seria perillosíssima, i que es diu partit polític. No voldria que mai s'acabés amb un partit polític, perquè sempre estic pensant en un exemple, que no sé si és bo o dolent, però que a mi em reventa. Hi havia un moviment que amb una certa similitud es podia dir que s'assemblava al grup 15M. Existia a Alemanya i es deia els Verds alemanys. Els Verds alemanys eren gent molt maca, eren pacifistes, eren feministes, eren antimilitaristes, eren no sé quantes coses més, ecologistes, etc. Molt bé, van guanyar la simpatia de la gent i un dia, malauradament per ells, van decidir convertir-se en un partit polític. Com que tenia molta simpatia, van guanyar molts vots a les eleccions. No van quedar primers, però van quedar ben classificats. Aquest senyor que ja es van dit abans, que es diu Schröder, i que era el que volia ser primer ministre d'Alemanya, era del Partit Socialdemòcrata, i va trobar que la col·laboració dels Verds l'ajudaria a formar govern. Va demanar coalició amb els Verds van dir que sí, i es va crear un govern de coalició entre el Partit Socialdemòcrata i els Verds alemanys. Com que cadascú havia d'ocupar el seu càrrec, la Schröder va ser nomenat ministre de Defensa
i el líder dels Verds, que es deia Fischer, va ser nomenat ministre d'Afers Estrangers. Als 15 dies de ser nomenat ministre d'Afers Estrangers, hi havia una reunió de l'OTAN, i va anar el ministre d'Afers Estrangers alemany. Què van votar? La intervenció a Iraq. Un senyor que sortia del partit dels Verds pacifistes, a l'acabar rascar una mica de poder, què en va fer? Va anar a l'OTAN i va votar la guerra a Iraq. Això no es pot fer. I això era un perill que jo trobo, si mai un 15M vol esdevenir partit polític. Més val que faci pressió sobre els altres partits polítics perquè els digui heu de canviar això, això perquè és que ara s'està tractant tant, no és el meu tema, però que els desnonaments es facin i que si mai et desnonen no et quedis amb deute respecte a la caixa, allò que es diu dació en hipoteca, que et quedin al pis i que s'acabi el deute, no que encara després d'haver-te quedat sense pis et quedis amb el deute. Propostes d'aquesta mena penso que s'han d'anar. Què desembocarà això a la llarga? No ho sé, no ho sé, no ho sé. Crec que